És molt fàcil retreure des d'avui en dia que Catalunya no s'hagués rendit o, encara més, no hagués fet com el País Basc, que va ser filipista i no li van liquidar els seus privilegis. No? Hi havia unes raons molt concretes per apostar per la causa dels Àustries, que eren el comerç amb els seus aliats anglesos i francesos, que era el comerç fonamental per l'economia catalana, l'aiguardent, sobretot, el producte, diguem-ne, estel·lar de la recuperació econòmica catalana a final del XVII. Això es tallava si Espanya depenia de França i hi havia una sèrie de raons polítiques que feien també que veiessin en el model parlamentari anglès i holandès el mirall cap a on volia evolucionar el sistema polític català, que era un sistema constitucional, amb unes corts, etc. Tot això no es donava a Castella, tot això no es donava a França. Aquesta és la qüestió. I un cop, i això s'ha de dir també, la guerra la comencen i l'acaben els anglesos quan ells volen. I aquesta és la realitat. I, clar, Catalunya queda com un instrument en mans d'un gran conflicte internacional, que és la Guerra de Successió, en el qual els anglesos són els grans beneficiaris. Però sobretot el juga el 1713, quan la Junta de Braços decideix resistir. I a ell, com a conseller en cap de la ciutat, és a dir, el màxim càrrec polític de la ciutat, li toca assumir aquest protagonisme. Des d'aquest punt de vista, ell compleix perfectament la seva funció, està a primera línia lluitant contra l'últim atac borbònic fins que cau ferit amb la bandera de Santa Eulàlia a la mà, aquesta imatge tan coneguda que tots tenim al cap. Després el retiren ferit i el 1715, un any després, apareix treballant una altra vegada com a advocat a Barcelona. Aquí és on ve el retret aquest de la traïció. Però hem d'entendre que rep aquest tracte perquè ell no era un militar, ell era un civil, representant de la ciutat. No hi ha res a retreure. Va fer la seva feina perfectament, no va abandonar, no va desertar. Però és clar que al costat tenia figures molt potents, com la d'Antonio Villarroel, que passa per ser un autèntic heroi, o aquest Sebastià Dalmau, o Josep Moragues, que va morir esquarterat. Podem dir-ho ben clar, el 1886 comença una commemoració transversal de l'11 de setembre. És a dir, ja hi ha una consciència transversal, sectors de dretes o sectors més d'esquerres, més catòlics o republicans. Però tenen clar que aquell és un fet essencial, com a anclatge, com a referent teòric del catalanisme. Jo crec que seria lògic tenir en compte que el caràcter unitari sobre reivindicacions consensuades entre els diversos partits tindria uns efectes, diguem-ne, de força, de pressió, molt més forts dels que puguin tenir doncs, 15 manifestacions separades amb tons diferents, eslògues diferents, objectius diferents,